Hola, bona nit. Notícia del dia. D'avui en parla en següents. Girona, temps de flors, recuperar la casa de pastors amb art. Aquest any l'exposició de flors se celebra del 10 al 18 de maig i inclourà 185 projectes florals. Distribuït per 155 espais diferents entre 82 patis, 54 monuments i jardí. Això és tot per avui. Bona nit. Hola, bona tarda. El nou pont del Ter a Girona no estarà acabat fins a Fires. La infraestructura se acabará a més de 2 anys de retard sobre el termini inicial que preveia l'estiu en setembre de 2012. El nou pont sobre el Ter a Girona s'enlistarà amb més de 2 anys de retard sobre el calendari previst inicialment. En una visita d'obra feta fa un parell de setmanes, els responsables de l'obra van admetre que el nou calendari situa l'acabament de l'obra al mes d'octubre, pràcticament coincidint amb les fires de la capital gironina. Es tracta d'un nou retard d'aquesta infraestructura que, malgrat la crisi econòmica, el govern del PP va decidir indultar i mantenir-ne l'execució, tot i el cost de pràcticament 20 milions d'euros. El nou pont està concebut per acabar amb el coll d'ampolla que suposa el barri de Pedret en les hores punta. A més, l'obertura de la nova sortida d'autopista a la zona de Domeny també pot comportar canvis en la circulació de trànsit, en especial quan Foment completi tota la circulació de Girona per autopista amb la nova sortida de Via de Murs. El nou pont tindrà una llargada de 480 metres per del previst inicialment, però l'Agència Catalana d'Aigua va fer allargar l'estructura per garantir que, en cas de vingudes del Ter, la estructura aguantaria. De moment és tot. Bona tarda. Hola, bona tarda. El passat diumenge 27 d'abril, un aficionat de l'equip de futbol Villarreal va llançar un plàtan al jugador Dani Alves durant el partit Villarreal-Barcelona. El defensa va menjar-se el plàtan en una reacció espontània i ha provocat una campanya solidària contra el racisme que s'ha estès arreu del món. Ara resulta que en plena campanya, també durant un partit de futbol, el jugador senegalès Pape Diouf no li va llançar un plàtan, però sí li van insultar fent crits i imitant els micos. Per això fer una mica de consciència i ens preguntem quina mena de societat tenim, per què fitxar-nos en el color de la pell. Gràcies per la seva atenció. Fins demà en una nova edició. Nuevamente fitxar-nos. Hola, bona nit. L'economia catalana creix un 0,4% els primers 3 mesos del 2014 i va registrar un creixement interanual del 0,8%, segons l'estimació de dades avançades que elaboren conjuntament l'IDESCAT i el Departament d'Economia i Coneixement. D'aquesta manera, el PIB català suma ja 4 trimestres consecutius en positiu, després de realitzar coneixement del 0,1% i el segon i el tercer trimestre del 2013 i el del 0,29% i el quart trimestre del 2013. Hola, bon dia. Avui celebrarem la Diada de Sant Jordi, on tothom regala roses i llibre. Aquí us deixo con el meu company perquè us explique a on estaran. La Rambla de Barcelona està moltes plenes de gent. També a Girona i totes les capitals de catalanes. Esperem que aquest any es vendran milers de llibres i roses. Bona tarda. Bona tarda. Previsão del temps. 8 de maig de 2014. El sistema frontal marxarà cap al País Valencià i amb els núvols es retirarà. Ao matí farà sol, però de nou creixerà nuvolats a todo o Pirineu, interior de Girona, amb alguns ruixats. O ambiente será suave,
Ao migdia, umas máximas que tornarão a tocar aos 28 graus. Girona. Ao matí hi haurà força núvols baixos ao interior, que durarão pouco. Ao migdia, o céu já estará variável, però de nou à la tarda hi haurà núvols ao Pirineu. Lleida, mínima 13 graus. Temps assolellat, amb alguns núvols prims ao matí. A partir do migdia creixerà nuvolades e caurà alguns ruixats pontuals. Máximas semblantes. Barcelona. Esperarem un dia amb el cel variable, amb mescla de clarianes i núvols poc importants al matí i amb algunes nuvolades de tarda cap al nord. Pocs canvis tèrmics. Tarragona. L'episodi de Mestral continuarà actiu. El cel es veurà una mica entrenyat. Les temperatures es mantindran o pujaran una mica. Hola, buena tarde. Comienza el proceso de selección del personal para 300 llocs de treball a la Roca Vidaix, el complejo comercial de la Roca Vidaix a la Roca de Valls, a iniciar aquest dijous el proceso de selección del personal para cubrir 300 llocs de treball a les botigues del complex. Es tracta en la major part de vacants per la temporada d'estiu, tot i que hi haurà un 20% de contractes que seran indefinits. L'alcalde de la Roca del Vallès, Rafael Ros, ha estat l'encarregat d'obrir les portes als candidats. Fins demà. Bona nit, una bona notícia per avui. Girona brinda pels germans Can Roca, Joan, Josep i Jordi Roca. Girona va demostrar ahir que tant és el celler de Can Roca sigui el primer o segon millor restaurant del món. La ciutat que els has vist néixer els està agraïda. Fins aquí las noticias del vespre. Hola, bona nit. Científicos troben planeta similar a la Terra. Un equip d'astronòmics europeus han descobert un planeta amb una massa una mica més gran que el de la Terra, orbitant una estrella al sistema Alfa Centauri, el més proper al nostre, según ha informat el Observatorio Astral Europeo desde la seva central a la localidad de Ginebra, al sur de Alemanya. Es tracta de l'exoplaneta més llunyà descobert fins al moment, al voltant d'una estrella similar al Sol, a la qual orbita a uns 6 milions de quilòmetres de distància, i va ser detectat per l'instrument HARP instal·lat al telescopi de 3,6 metres situat a l'Observatori Cadira al nord de Xile. Per al científic Steve Guthrie de l'Observatori de Ginebra, l'exoplaneta orbita molt a prop a la seva estrella i ha de fer massa calor per a albergar vida tal com la coneixen. Las observaciones de más de 4 años han revelado una señal diminuta pero real de un planeta órbita Alfa Centauri. Cada 3,2 días ha precisat el científico Xavier Damosque del Observatorio de Ginebra y del Centro de l'Astrofísica de la Universitat de Oporto. Aquest resultat representa un gran pas endavant cap a la detecció d'un planeta bessó a la Terra, vivint temps emocionantes. Ha subratllat el científic. Va afegir, és un descobriment extraordinari i ha portat a nostra tecnologia fins als seus límits. Succés de última hora.
Una dona morta aquest dijous a la migdia a causa d'un incendi a casa seva en Torroella del Montgrí, segons ha informat el SEM. El foc s'ha produït al voltant de les 2 del migdia en un habitatge situat en la plaça Quintana Combis, on ha cremat una paella a la cuina. Per conseqüència, una dona de 84 anys ha resultat morta. Fins propera. Hola, bona nit. Avui es trobarà el president d'Espanya, Mariano Rajoy, i el president de Catalunya, Arturo Mas. S'evitaran todas las seves apelacions al diàleg. El govern espanyol responde a Mas que qui no pot perder és la llei. Això és tot per avui. Fin de mà.